Arran la renúncia al poder el 28 de gener del 1930 del general Primo de Rivera, Alfons XIII, amb el suport d'una part de l'exèrcit, es veié en una forçosa posició. D'una banda, intentar restaurar el règim anterior a la dictadura, cosa inviable, i d'altra banda, la corona havia quedat implicada amb la dictadura, motiu pel qual molts sectors del país esdevingueren netament republicans, liberals, nacionalistes, intel·lectuals. Així doncs, el govern monàrquic de l'almirall Aznar es posa al capdavant del país el 18 de febrer de 1931, convocant eleccions municipals per al 12 d'abril d'aquest mateix any. El gabinet al qual se li encomanà aquesta tasca, amb un clar caràcter plebiscitari sobre el suport o refús de la monarquia, ni tan sols es molestà en amanyar els resultats. A resultes d'açò, a les capitals de província i dels principals nuclis urbans, la victòria republicano-socialista partidària d'una instauració d'una república s'imposà. Aleshores, el 14 d'abril de 1931, Alfons XIII renuncià al tron i a Madrid els representants dels partits signants del Pacte de Sant Sebastià proclamaren la Segona República amb un govern provisional presidit pel conservador Niceto Alcalá Zamora. Tras conocerse los resultados, el presidente de gobierno, almirante Aznar, acude a despachar con el rey. A la entrada, los periodistas le preguntan si habrá crisis, y Aznar responde: ¿Qué más crisis quieren ustedes que la de un país que se acuesta monárquico y amanece republicano? ¡Viva la República! En Eibar, a las 6 de la mañana del 14 de abril de 1931, los concejales ganadores proclaman la República. Ante 10.000 vecinos concentrados ante el ayuntamiento, los republicanos izan la bandera tricolor y cambian el nombre de la plaza Alfonso XIII por el de la República. El govern provisional decreta un seguit de mesures d'urgència, com ara la concessió d'una amnistia general per als presos polítics, la proclamació de les llibertats polítiques i sindicals, la convocatòria d'eleccions a Corts Constituents per al 28 de juny d'aquest mateix any, regides per la llei electoral de 1907, amb algunes modificacions com la substitució dels districtes electorals per les circumscripcions provincials, fet que limitava les pràctiques caciquils, la incorporació de les dones i el clero en qualitat de triables o la reducció del dret a vot dels 25 als 23 anys. Aquestes se saldaren amb la victòria republicano-socialista, 116 PSOE, 90 Partit Radical, i el nomenament d'Alcalá Zamora com a cap de l'executiu. Bé, fins ací el nostre videotutorial d'avui, espero que us hagi servit d'ajuda i ens veiem a classe.